Soc la Lila Coromines, R3 de Medicina Familiar i Comunitària de l'Àrea Bàsica de Salut d'Artés. Faig la residència aquí, al consultori d'Avinyó. El voleu veure? L'Àrea Bàsica de Salut d'Artés està més o menys a 10-15 minuts en cotxe de Manresa. La veritat és que és fàcil desplaçar-se per la comarca amb el cotxe. Hi ha poques distàncies entre la ciutat principal, que és on tenim l'hospital de referència, i els altres consultoris. Aquest és el tercer any que tenim residents assignats. I també fem col·laboracions amb la Universitat de Vic i de la Universitat de Catalunya Central. La peculiaritat de la nostra àrea bàsica és una zona rural, que és una àrea bàsica amb una dispersió molt gran. Una part important de l'especialitat és els domicilis, no? Desplaçar-nos a casa seva. Com que són pobles petits i ja hi tenim un metge a cada poble, generalment tenim més temps per atendre els usuaris. Això permet que coneguem molt bé els pacients, també ens permet tenir més temps per la docència. També el fet d'estar en un entorn més rural fa, com a professional, haver d'estar format i ser capaç d'actuar amb el que et trobis. És un equip que és molt complet i que està molt ben organitzat. Hi ha cirurgia menor, hi ha persones formades en ecografia. Aquí al consultori d'Avinyó, la veritat és que és un equip molt petit. Realment sempre treballes com molt en equip. De fet, cada any intentem fer com a mínim una sortida grupal de tot l'equip. És una zona que hi ha una combinació molt bona entre estar a prop de la naturalesa i, per tant, si ets una persona aficionada a l'esport, a la muntanya, és molt fàcil poder accedir-hi. I alhora està molt a prop de Manresa, que és una ciutat que et pot oferir restaurants o oci nocturn. Espero que us hagi agradat molt el que heu vist i que trieu fer la residència aquí. Us estarem esperant!